Bon dia, avui ens compartirem amb els nostres personatges d'amagat. Jo seré el Segismundo. I jo la Ria. ¡No me gusta que me encargo! ¡Blu! ¡Te has cogido como siempre! Jo tampoc que estigui per aquí. La mala és que no sabem mai! Bru! Encantat, encantado de conèixer. És un noi així, molt alt, amb pinta de friki. Què ho has vist? Has vist el Bru? Pues posar-lo! Un noi. Aquest potser l'ha vist. Ostres, te podías arreglar un poco el peinado, porque no... Ai, que bé tinc admiradores perruqueres, això m'anirà de... Hola! Banda musical Amagat, que estrenem d'aquí 2 setmanes. Parat, jo l'estimo molt, està solter, ai, per favor. Pobrecita, se piensa que lo va a ligar, pero nunca lo va a ligar. On està el Este pelo... Aviam si el trobeu. Apa! Gràcies! L'has vist No al l'has Bru? vist? No. Bueno, pues d'aquí 2 setmanes potser el trobeu al Teatre Auditori de Navarcles. Oye, eso era. No, és un xicot així molt alt, amb pinta de cregut. No eso porque no he visto ninguno. ¿Y qué porta bollos aquest carrito? No. Que le gustan los bollos, le gustan los... No llevo bollo. ¡Oh, en la calle Nueva! Sí, aquí al costat de la polleria, em sembla que s'ha amagat allà dintre. ¡Ah, los pollos! Ui, hem d'anar-hi! Vamos a buscarlo. Va, que tingueu molta sort. Muchas gracias. Vinga, a de res, adeu! Ja ho has dit. I si tu encara no te n'has enterat, aquesta és la copeta de veritat. Em farà pelús només mirar-la. Què farem? Pues bueno, el Bruno és aquest noi. Ese ha sido un tío guapete. Sí, no? Papa! No caiguis foto, no caiguis foto. Pastanagues, que crec que també és una verdura. És que és una verdura. Molt bé, nena, estàs molt posada amb les verdures. Sigui color I verd. la fruita. La fruita també, la fruita és molt bona, molt Però bona. la pastanaga no és de color verd i és una verdura. Mira, nena, si em vols deixar malament quan no estiguin gravant. I quan tinc els diners, puc comprar bollos. Uah, per tot Navarcles. Volem comprar bollos! Vamos a comprar bollos. Però no diguis el nom, que només són per mi, llavors la gent Pero s'entera. no ves que es el Font de Cabrianes. Hola, buenos días. ¡Ah, bollos! ¡Tenim bollos! Ya está contenta. Hola! Aquest està molt bo. Ai, és que no sé el que vull, però m'ho porto tot. Ah! Carrego! Hola, bon dia! Ya, ¿Y no queda pollo? Sí, no vull parar més. Tranquila, siempre chillando tú y poniendo No estic autoridad. cridant i estan els... ¡Cuánto pollo! A ver, bueno, después ya veremos a ocuparnos, ¿eh? Gracias, adiós. ¡Tenemos pollo! Bueno, no hem trobat el Bru. No, hem voltejat i no l'hem trobat. I jo vull la immortalitat, també el Bru, Però la immortalitat la vull més i no el trobo. Bueno, pues d'aquí 2 setmanes, el dia 21 i 22, al Teatre de Navarcles, nos vemos allí. Això espero, Bru? Adiós.